Today I don't feel like doing anything. Específicament dades vectorials. Com veureu a la carpeta datos, 00 datos, podem representar dades vectorials, punts, línies o polígons. En aquest primer tutorial el que veurem són dades de punts. Podeu entrar dins la carpeta. Dels 4 fitxers que hi ha, ja sabeu que ens interessa el shapefile, que és on hi ha la capa gràfica. L'arrosseguem directament a sobre del QGIS, de l'escriptori del QGIS, i anem a veure com es fa per simbolitzar. Senzillament, cliquem a sobre de la capa, botó dret, i anem a propietats. Dins de les propietats, anem a la secció de simbologia, el panell de l'esquerra. Dintre de simbologia veurem com podem modificar el símbol que hi ha actualment representat, que per defecte, en el meu cas, ha sortit de color lila i amb una vora negra. A vosaltres us pot haver sortit diferent. Anem de dalt a baix. Podem representar sense símbol. Podem representar amb un símbol únic, com està actualment. Podem categoritzar un símbol diferent en funció dels diferents camps que hi hagin a la taula de dades. Podem graduar-ho si són quantitats contínues a la variable que nosaltres estem representant, és a dir, la columna de la taula de dades que representem. I diverses altres coses que anirem veurent, com basat en regles, desplaçament de punt, point cluster, que vol dir que si per exemple hi ha 5 punts molt junts, surti un sol punt on hi posi el número 5 a dintre, o si n'hi ha 10 de molt junts, un sol punt on hi hagi el número 10 a dintre. Sí? Que agrupa punts. O mapa de calor, que ens indica, amb una paleta de color que nosaltres podem triar, la densitat de punts que hi ha en un quadre. Anem a veure, però, en un principi, el sign del símbol, que és el més simple i ens servirà per aprendre com simbolitzar els següents. Doncs bé, un símbol, en aquest cas, és un marcador. Podem triar el color del marcador, triar-lo de diferents maneres, amb diferents codificacions de color, ja sigui amb RGB, amb ATCB, podem triar-lo perfectament des de la pròpia paleta. Per exemple, triaré aquest verd. Apliquem. Veieu? De fons ja s'ha canviat. Podem canviar la mida perfectament. Recordeu que la simbolització el que vol és que el que busquem amb la simbolització és representar correctament i que el lector entengui la informació. És a dir, moltes vegades hem de fer coses molt espectaculars, sinó coses que moltes vegades ni se n'adoni el lector del mapa que hi ha una simbolització però que la informació li arriba correctament. També tenim una transparència, que hem fet servir, transparència dels punts. Veieu? De la capa de punts. Molt bé. Aleshores, també tenim aquí el que és el marcador senzill. Això serveix per tonejar, per modificar encara més el que és el punt, d'una manera més profunda. Per exemple, podríem canviar el que és la línia de traç. Si ara el tenim de color negre, però també podem canviar el color. En verd i vermell. Segueixo. D'acord? Fet que la vora és vermella. Aquesta vora pot ser de diverses maneres. Pot ser sense vora. Pot ser amb guions. Això veurem si fem el punt més gran. Faig una exageració perquè ho veieu clarament. Veieu? Bé,
Això és anar-hi jugant, ja sabeu vosaltres que és anar provant aquestes coses. D'acord? Bé, aquí tenim diferents situacions. Per exemple, aquí veieu a on va parar el punt respecte a la seva posició en la capa del shade, no? Aleshores, també us pot interessar en un moment donat fer uns desplaçaments, desplaçar el punt respecte a la seva posició ideal o la seva posició en la que està pensat que vagi el punt. També ho podeu ancorar directament a la part inferior, per la part inferior, per la part superior, per la part dreta, per la part esquerra. Jo, sincerament, això no ho trobo gaire... No ho he fet servir gaire, però ja sapigueu que existeix aquesta possibilitat. I finalment aquí tindríem uns quants icones preestablerts que us podem servir. Des d'aquí al marcador també hi ha diverses icones que podríeu modificar fins i tot. Per altra banda, com veurem seguidament, també podem descarregar-nos un símbol i visualitzar-lo. Descarregar-nos des de l'internet, descarregar-nos un símbol, per exemple, un arbre o un cotxe o un punyal i posar-lo aquí. O fins i tot ens el podríem fer nosaltres amb el Paint o amb alguna aplicació, amb el Photoshop, ens podríem fer una icona que nosaltres volguéssim, una foto nostra, i la podríem posar aquí d'icona. D'acord? Ara ho veurem això en el següent apartat. Doncs jo el que faig habitualment és anar a Google i anar a la web de Flaticon. Flaticon té icones gratuïts i icones de pagament. En aquest cas, si busco, per exemple, arbre, en anglès, trobarem diverses icones. Els que tenen la corona són de pagament. Els que no tenen la corona són gratuïts. Per exemple, ens descarregarem aquest i ens el descarregarem en format SVG. D'acord? Que és el que ens interessa. I free download. Si el posem en el treball, aquí tindríem, això seria per introduir-ho en una web directa. D'acord? I també ho podeu posar com en algun lloc dels crèdits del mapa que feu com a l'autoria del propi icon. D'acord? Molt bé. I el tenim aquí desat. Me'l guardaré a la carpeteta on estic fent el treball aquest. Doncs bé, jo ja tinc l'icona descarregat del meu arbret. La tinc aquí, tri.svg. Hem de veure com podem simbolitzar-ho aquí, que cada punt sigui un arbre. Doncs bé, des del marcador senzill, el primer que ens trobem és un símbol layer tape. Aquí podríem tenir diverses opcions que ara anirem revisant, però per exemple tenim el SVG Marker. Aquí SVG Marker ens mostra, aquí tenim totes les opcions que teníem anteriorment també pel punt simple, i el que tenim són diferents icones predefinits de cogits. D'acord? Podríem tenir, si estiguéssim marcant en lavabos, doncs tindríem el símbol de lavabo. D'acord? Si ho fem més gran, si ho veu millor... Veieu? Un xurro, però vaja. Ara anem a mirar aquí de posar el nostre icona. Es fa des d'això dels tres puntets. Des d'aquest botonet dels tres puntets. Anem a buscar la nostra carpeta de punts. Jo marco, copio, enganxo, una direcció. I aquí tenim el tri. L'afegim, l'apliquem. Ja tenim aquí el nostre arbret posat en cada un dels punts que tenim a la nostra capa elèctrica. Molt bé, doncs ja tenim això fet, molt bé. Llavors anem a mirar més cosetes, anem a mirar per exemple que podríem des d'aquí, des del símbol layer tape, fer diferents marcadors, per exemple el de l'el·lipse, que és tal com tenim abans el punt, doncs ara és una el·lipse que té un eix
vertical diferent de l'eix horitzontal. Això pot ser útil per algunes simbolitzacions que vosaltres feu servir. Què més tenim? Tenim també font marker. El font marker es refereix a una icona que és com una paraula, una lletra. És a dir, tu pots posar una lletra com a icona, com a identitat. I aquí tens tots els alfabets i el mateix del Word, que hi ha diversos tipus de lletra i tot. Bé, senzill, ja ho veureu. Quan ho necessiteu, és molt senzill. Finalment, també podríem generar les nostres pròpies geometries. Aquí a generador de geometries, anar jugant, podries acabar-te fent els teus propis icones. Tall d'exemple, podem veure que, per exemple, podem fer un buffer, podem fer com una aureola en una icona. Per exemple, ara el que tenim dels arbres, si posem buffer. Buffer significa com una aureola, d'acord? Un buffer de 50, que és exageradíssim. Hòstia, has fet un lío, això. El punt me l'està exagerant. Després tindrem el vector fill marker. Amb això el que tenim són uns simbolets. Doncs després tindríem el vector fill marker. El vector fill marker ens permet, per exemple, al principi, disposar de diversos símbols. Símbols com línies, com vectorials. Per exemple, anem a provar la fletxa. Podrem donar, evidentment, diferents amplades, diferents colors. Podríem jugar de diversa manera. I també amplades d'inici, amplades de final. Bé, molta simbologia en aquest sentit. I encara ens queda una petita cosa per fer. Anem a veure com ho podríem fer per acolorir un símbol, en aquest cas un punt, per exemple, per un camp que hi hagués a la taula de dades. M'explico. Si a la taula de dades de la nostra capa de punts hi ha una columna on per cada element li diu un color diferent, aquí esteu veient, per exemple, un codi HTML de color. Podríem tenir, per exemple, uns punts amb un color i uns punts amb un altre color. Ja posat aquí, a la taula d'atributs. D'acord? Doncs podríem fer que el color d'emplenat fos el d'aquest color que hi ha aquí. Això podria servir, per exemple, per països, bé, té el seu interès. Això sí que té el seu interès. Doncs us explico com es fa, d'acord? Botó dret, propietats. Anem aquí al marcador i en comptes de generador de geometries posem filet marker, el normal, per començar. Aleshores aquí a l'emplenat li podem fer com una query, com una consulta, demanant-li què és el que volem. Perdó. Des d'aquí accedim al generador d'expressions i atenció aquí, alerta, fixeu-vos-hi bé, anem a Fields and Values. Fields and Values. I aquí veiem els camps que hi ha a la columna, a aquesta taula de dades. Tenim cas, angle, color. Si volem que el valor, si sabem que el valor que nosaltres ens està definint un color és el camp color, a la columna color, i seleccionem, i diem d'acord, i aquí veureu que ja queda com simbolitzat que hi ha una expressió definida.
I s'emplena el símbol, el fil, amb el color que hi ha allà en aquell camp. En aquest cas tots els punts estan amb el mateix color, és el color vermell amb codi HTML. Bé, ja està aquest petit vídeo de simbolització de punts. Espero que us hagi agradat i qualsevol cosa ens ho demaneu. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.